Què li puc dir sobre el patrocini? Li puc dir que no incomplim el llibre d'estil de la corporació. El llibre d'estil permet que tots els professionals puguin participar en un format publicitari, menys només aquells que elaboren i presenten continguts estrictament informatius. És l'apartat d'incompatibilitats, que és l'article 1.1.3.3.2. La TDT és una emissió d'esports i, per tant, els professionals poden participar en la locució de la publicitat o patrocini que la direcció del mitjà consideri. I això ha estat sempre així, vostè ho sap. Les transmissions del Barça en català són una realitat gràcies al suport de la Caixa des de l'any 76, que va sufragar amb el seu patrocini totes les despeses del programa. En aquell moment això era la cadena SER, fins que l'any 85 en Puyol i tot el seu equip fitxen per Catalunya Ràdio, on va continuar amb la seva carrera com a mestre de les transmissions de futbol en català fins l'estiu del 18. A partir d'aleshores, l'equip hereu d'aquella escola, en Ricard Torquemada al capdavant, pilota les transmissions del Barça a Catalunya Ràdio i ha pogut mantenir el patrocini principal de la Caixa, actualment CaixaBank, que fa més de 30 anys que sona en un format idèntic i sense que hagi suposat mai cap problema. La TDT és un programa d'èxit que, mitjançant les retransmissions en català dels partits del Barça, ha estat molt important per la normalització del català a casa nostra des de fa més de 30 anys. Sense aquest suport de la Caixa, aquesta vessant esportiva i de llengua en la transmissió d'en Puyol i a les actuals transmissions d'en Ricard Torquemada no haurien estat possible. Senyora Ribas, té la paraula. Senyora Llorac, el mateix llibre d'estil de la corporació deixa clar que distingim entre publicitat i continguts, especialment els informatius. Després parla dels professionals i fa una exclusivitat, però com a mitjans distingim entre publicitat i continguts, especialment els informatius. Jo crec que hi deu haver molta gent segurament a la casa, per això m'hauria agradat que la pregunta me la respongués el responsable d'esports, que potser no està d'acord en que esports no sigui informatius, en que certes informacions d'esports o que una transmissió esportiva no formi part d'un gènere informatiu. És un dels debats que tenim constants amb molts altres elements. Els magazins de tarda que inclouen informació, la presentadora no és, per tant, d'informatius i no s'ha d'atendre a no fer publicitat o a no presentar actes d'Agbar quan després els ha d'entrevistar. És un debat que crec que fa temps que està obert, potser per vies diverses, potser no els hi havíem obert en les transmissions esportives, però l'aprofitem també. S'ha d'obrir i s'ha de tancar, segurament amb els professionals de la casa, i que no veig que abordin mai, per molt que els intentem treure d'una forma o d'una altra amb un tipus d'exemple o d'una altra. No és de rebut i no és deontològic que aquell que fa informació, ni que sigui de resquitllada informativa, estigui fent també publicitat. Afecta la credibilitat dels mitjans, i això són mitjans públics, i crec que ens la juguem totes i tots plegats si permetem que s'afecti la credibilitat informativa. Si, a més, l'altre element que em posa vostè d'argumentació és una petició de l'empresa, senyora Ribas, sí, acabo. Crec que la resposta d'un mitjà públic ha de ser que cap empresa, per poderosa que sigui, està per damunt dels interessos de la ciutadania o dels interessos de la credibilitat d'un mitjà públic. Senyora Ribas, se li ha acabat el temps. Em queda temps. Senyora Llorac. Gràcies, senyor president, senyora diputada. Com li deia abans, senyora diputada, fa 30 anys que es ve fent així. No nego que hi hagi aquest debat obert i que s'hagi d'obrir amb els treballadors i treballadores de la corporació. Però, en tot cas, a Catalunya Ràdio, i donades les característiques d'un partit de futbol, la forma de retransmetre el partit per ràdio, aquestes comunicacions comercials permeten a l'oient seguir perfectament el desenvolupament de la retransmissió i no creiem que interfereixin en el discurs narratiu ni creen confusió a l'audiència. I, a més, deixi'm dir-li que durant els dos darrers anys els ingressos de la TDT han representat més de l'11% del total d'ingressos publicitaris del mitjà ràdio de la corporació. Si hem de canviar
aquest doble finançament que té la corporació, aquesta corporació hauria d'estar molt ben dotada de pressupost per poder deixar de fer algunes pràctiques publicitàries que vostès poden considerar poc deontològiques, però que la llei permet.